Té mostres les eines, o no? Sí. Per fer pèls. Un guineva que talli molt i no mordeixi mostres de la fusta. I un trinxet o un guineva d'empoltar per fer feina en el esgarrover. Perfecte. El primer toc que hem de fer. Tenir planta tendra, bona i sana. Una vegada que la tenim ja per fer la feina amb ella, amb un cot d'ull hem de saber on volen posar la muda. Aquest puesto d'aquí m'agrada. Per tant, prepararem l'arbre per anar posant-se muda. Una vegada... aquest arbre és bord? Aquest és bord. Això és un garrover que ara en aquest moment té un any, és bord, no fa fruit. Per tant, l'hem d'empaltar d'un garrover que fa fruit. Aquí tenim la vareta que de cada llema podem formar un arbre. Nosaltres el que farem aquesta, que està ben situada i tenra. Farem un escotet i se tracta de passar el guinevet de baix cap a dalt. Sí. Això és un escotet. Ara, aquest escotet l'hem d'incorporar aquí. Com ho fem? Mira, així també hi haurà. Marcam, el primer de tot, una T. Sí. Amb ajuda de l'espàtula, separarem la pell, un poquet. A continuació, ja hi podem posar la llema. Per posar la llema, el que farem serà llevar-li el que és la madera. Només ens queda pell. A continuació, el que fem és ensamblar-la. Una vegada que està ensamblada en el seu lloc, té el que ens sobra. Ah, perfecte. Això ve a ser el que és l'escotet. I ara aquí l'hem de lligar. L'hem de fermar perquè tingui contacte amb el garrover. Començant de baix cap a dalt. No em porta tampoc posar plàstic i plàstic, sinó poc i ben posat. Deixem l'ull destapat perquè ell pugui esclatar i sortir sense cap impediment. I tal. Perdona, fermam i tirem-ho a sobre. Gràcies, Joan Crespí.